recull un triple objectiu. El primer, evidentment, és recordar una vegada més que la pobresa energètica també a la ciutat d'Olot doncs, és una problemàtica que tenim i que des d'aquest consistori crec que hem de llançar el missatge de que la gent que està en aquesta situació doncs, des del consistori doncs, ens preocupa i ens ocupa doncs, resoldre aquestes problemàtiques doncs, que detectem a la ciutat, evidentment. Segon, posar de manifest que les empreses subministradores, sobretot per això en el títol doncs, apareixia Endesa, però ho hem generalitzat també altres empreses doncs, que subministren energia elèctrica que puguin afegir-se en aquesta situació, doncs, de que en cap moment doncs, van voler ni tan sols debatre la proposta que es va presentar a principis de l'any 2017, on es demanava que les empreses cobrissin com a mínim el 50% de la despesa generada i per tant no s'ha pogut ni tan sols entrar a discutir amb aquestes empreses doncs, aquesta problemàtica. I en tercer lloc, evidentment, també ens afegim i donaríem suport evidentment al Govern de la Generalitat per tal que el més aviat possible doncs, es tanqui un acord que hauria de deixar clar com ha gestionat tot aquest deute, tant el deute històric com el deute futur que es pugui generar d'aquestes situacions de pobresa energètica i sobretot evitar que aquest no hagi d'anar a càrrec de l'administració local, de l'Ajuntament, perquè moltes vegades doncs, ha acabat passant això. Deixa clar, evidentment, que no hi ha cap normativa ni autonòmica ni estatal que obligui els ens locals a pagar aquest 50% del deute a les famílies en situació de vulnerabilitat. Recordar que això tot està regulat a partir de la llei 24/2015 i que aquesta llei només prohibeix els talls de llum a famílies vulnerables, però no existeix res en relació al deute ni cap qüestió que hagi de ser tractada i evidentment hi ha d'haver un reglament que especifiqui i que elabori i que s'ha d'aprovar en el Govern de la Generalitat doncs, com farem front doncs, entre tots plegats, entre totes les administracions en aquest deute que es pugui generar. A partir d'aquí doncs, remetré els acords de la moció. El primer és demanar evidentment la retirada de l'amenaça d'Endesa que ha amenaçat en voler cobrar ja a partir de l'octubre doncs, el deute, el 50% del deute que s'havia generat. Per tant, pensem que la retirada d'aquesta amenaça és un element fonamental per assentar-nos i negociar amb les empreses doncs, amb un clima de cooperació i diàleg. Segon, fer una acció conjunta institucional per donar una resposta coordinada a la problemàtica d'aquesta pobresa energètica tan important. Tercer, donar suport a la Generalitat de Catalunya per tal que lideri aquesta negociació i que entre tots puguem elaborar aquest conveni que doni una solució adequada a aquesta greu problemàtica. Quart, crear un espai estable de treball entre totes les institucions catalanes per elaborar un protocol i un reglament de desplegament d'aquesta llei que he comentat anteriorment, on es defineixi com gestionar tot el deute generat. Exigir també a les empreses subministradores i especialment a Endesa que assumeixi les seves responsabilitats tal com marca la llei. I garantir, finalment, que ni les famílies en situació de vulnerabilitat ni les administracions locals hagin de fer front a aquest deute. I, evidentment, traslladar tots aquests acords als agents implicats en aquesta situació. En primer lloc, ens sap greu no haver-la presentat conjuntament. En aquest cas, doncs, entenc que ha sigut per una manca de voluntat. Nosaltres dilluns, tant l'Adriana com jo treballàvem, quan hi havia la comissió informativa, doncs no se'ns podia haver comunicat. Ens sap greu no ser-hi. Però bàsicament nosaltres entenem que aquest tipus d'amenaces que fa Endesa són totalment inacceptables. És totalment inacceptable el fet de que hi hagi una empresa com Endesa que tingui la capacitat d'intentar extorsionar o d'intentar aquest tipus d'actituds. I per tant ens hem de negar rotundament a pagar aquest deute. Evidentment, en aquest cas, nosaltres entenem que cal recuperar la llei 24/2015, que la llei 24/2015, com bé sabem, és una ILP que vam propulsar doncs, la plataforma d'afectats per la hipoteca, l'Aliança contra la pobresa energètica i l'Observatori d'ESC, i evidentment és una llei pionera. És una llei pionera que el que fa és el fet de prohibir els talls elèctrics quan hi ha una situació de persones i famílies que tenen una especial significació a nivell de situacions de vulnerabilitat.
Endesa com a empresa privada, per nosaltres, nosaltres sabem perfectament que Endesa té tota una sèrie de beneficis milionaris, sabem el paper oligopòlic que té i, evidentment, anar a demanar aquesta xifra irrisòria per nosaltres és totalment un despropòsit, sobretot quan ve d'una de les empreses que té una de les tarifes elèctriques més altes d'Europa. I per tant, doncs aquí també volem fer un petit incís, volem donar tot el suport a l'Ajuntament d'Olot, si és que arriba en algun moment algun tipus de carta d'aquest tipus, i el que sí que demanem és que siguem valents, que complim la llei, no la llei que ha tombat el Tribunal Constitucional espanyol, hem de complir la llei 24/2015, i evidentment no volem cap diner públic que vagi cap a Endesa ni cap tipus d'empresa d'aquest tipus. Evidentment, el deute que nosaltres entenem que ha de ser condonat i ha de ser assumit de forma íntegra per Endesa, i davant de l'amenaça de qualsevol tall de subministrament, nosaltres ens remetem a que s'apliquin les sancions previstes, que poden arribar fins a 90.000 euros, i si s'incompleix la llei, doncs, com a tal, demanem que s'activi aquesta part. I, evidentment, doncs, es demana, en aquest cas no en són clients, però vull dir que en aquestes empreses doncs es deixi de ser client en tot tipus i que es fomenti un altre tipus d'economia, en aquest cas més social i solidària. I evidentment doncs, aquí també ens podem remetre doncs, a les portes giratòries dels polítics o expolítics, que en aquest cas formen part de grans oligopolis com són Gas Natural o Endesa. En el cas concret d'Endesa doncs, ens ve al cap la senyora Elena Salgado o el ministre Pedro Solbes. Doncs en aquest cas aquestes persones potser també des dels seus partits es podria fer un toc d'atenció perquè aquest tipus d'actituds oligopòliques i especuladores s'acabin d'una vegada. Nosaltres ens afegim a la moció principalment perquè creiem que és un tema prou seriós i prou important com perquè tant la ciutadania com els ajuntaments, com consells comarcals, com Diputació, com Generalitat vagin a una i puguem presentar una moció conjunta i per tant doncs, poder fer d'una vegada per totes més força en aquest sentit. I per una altra perquè des d'Esquerra Republicana nosaltres ja hi treballem, ja fa temps que estem treballant al darrere d'aquest tema. En concret, recordem que l'Ajuntament de Badalona i de Sabadell ja, mentre varen governar Esquerra Republicana, ja varen aplicar sancions a les empreses doncs, subministradores que tallaven el llum als col·lectius doncs, que estaven emparats per la llei doncs, de risc d'exclusió de residencial, d'habitatge. I per tant, ja fa temps que estem al darrere doncs, de tot això. També, per altra banda, recordar que en aquest cas l'Ajuntament de Sabadell va ser pioner en aquest cas i tots dos ajuntaments es varen negar en tot moment a pagar cap deute del que s'exigia a partir d'aquestes empreses. Val? Per tant, partint doncs, de que tant des del govern d'Espanya com des del govern de Catalunya doncs, hi ha una impossibilitat total de diàleg i de trencar amb aquesta normativa, i per altra banda també tenint en compte que el conveni que es va presentar per part doncs, de les administracions catalanes a principis del mes de gener del 2017 doncs, ha quedat aturat per també impossibilitat de poder aconseguir de fer seure doncs, a les empreses subministradores a taula i poder arribar doncs, a un consens. Des d'Esquerra Republicana creiem que a dia d'avui aquest conveni doncs, està en situació doncs, de feblesa i per tant doncs, el que sí que nosaltres fem és treballar per tal doncs, de que hi hagi per un costat una condonació de la totalitat del deute que està exigint Endesa i la resta d'empreses comercialitzadores amb aquests col·lectius, o sigui, totalitat en quant a la condonació. Per altra banda, també instem a les administracions competents que sancionin de manera contundent en aquestes empreses, no, que evidentment quan hi hagi frau no permís per llei, ja s'entén, instar el govern a que lideri d'una forma també molt més eficient i accelerar el desplegament de la llei, de l'habitatge, i per altra banda exigir al govern de l'Estat que prengui mesures per posar fi a l'actual situació d'oligopoli que està patint el sector energètic. Si fem tots una mica de memòria, doncs recordarem que en el moment en el que es va governar el Partit Socialista doncs, va governar al capdavant doncs, amb el president
Felipe González, doncs es va privatitzar. I per tant, doncs, si això no hagués passat en aquell moment, doncs, potser no arribaríem i estaríem en la situació que estem en aquests moments. També, per altra banda, tenim alguns de socis de diferents partits que estan dintre de consells de direcció d'empreses com ara Endesa i també com Gas Natural. Per tant, doncs, bueno, és com una mica contradictori, no? aquesta dualitat. Bé, des de que nosaltres vàrem ser coneixedors de l'arribada de la carta el dia 1 d'agost a 250 municipis catalans, doncs vam tenir clar el nostre posicionament. La protecció dels col·lectius més vulnerables ha estat, és i serà sempre la nostra prioritat. Ens postulem a seguir el full de ruta que ens marqui el front unitari, que són les administracions, la societat civil i el grup promotor de la llei 24/2015, i considerem urgent i necessari establir un marc de relació basat en el diàleg entre la Generalitat de Catalunya i les empreses subministradores per aconseguir el repte de donar contingut a un conveni i establir no només qui paga la despesa, sinó també els circuits d'actuació davant la problemàtica de la pobresa energètica. Com a Ajuntament seguirem treballant per vetllar pel benestar de les persones i unitats familiars més vulnerables. Compartim, doncs, tots els acords anomenats a la moció i, per tant, sens dubte, hi votarem a favor. Moltes gràcies. Vol tornar a intervenir, senyor Guix? Sí, per al·lusions, bueno, no personalment per mi, però sí pel Partit Socialista, en tot cas avui no sé què passa. Sàpiga vostè que Endesa és una empresa que era pública, en part, i es va privatitzar, evidentment, però no ho va fer el Partit Socialista, perquè el Partit Socialista bàsicament el que fa és crear empreses públiques, no privatitzar-les. En tot cas, va ser el govern del PP, el senyor Aznar, qui va vendre aquesta empresa a l'empresa Intel, que és italiana, però va ser el senyor Aznar. I si vol li explicaré que aquesta empresa també va néixer d'una empresa, bueno, va néixer inicialment, hi havia una empresa de Gironina que era Hidroelèctrica de l'Empordà, que es va vendre a Ener, i Ener es va vendre a Endesa, i després Endesa, el senyor Aznar, el PP, doncs va vendre aquesta, el govern, no ell, però ell com a president va vendre aquesta empresa a Itàlia, a Intel, i Itàlia té molt poc interès a tirar endavant l'empresa Endesa, és evident, no? Simplement que em consta que el senyor Felipe González va formar part del Consell, com a conseller de Gas Natural, i el senyor Aznar com a conseller d'Endesa. Potser vaig errada, eh? Gràcies. Bé, en tot cas, ja, si els sembla bé, ja ho aclariran en un altre moment. En tot cas, és una moció que no sé si referent al tema de la moció hi ha alguna altra intervenció. No, l'aprovaria per unanimitat. Si volen, els podem posar també com a que presenten la moció juntament amb nosaltres, a part de votar-la. Vull dir, no hi tinc cap inconvenient, és veritat, no vam poder venir a la comissió informativa. Podem fer constar així d'aquesta manera en l'acte, si ho volen. Sí? Doncs la presentaríem tots els grups i encara li donem més rellevància a la que es mereix.